Falta un minut perquè siguin 2:45 de la tarda. Avui volem aclarir conceptes al voltant de dues idees que ara mateix estan sobre la taula quan parlem d'economia i de Catalunya. Un és el pacte fiscal i l'altre és directament la independència. En tots dos casos seran necessàries les estructures d'estat que demana el president Mas. I és en aquesta línia que avui ell mateix s'ha reunit amb els presidents de les diputacions. Del per què d'aquesta reunió, de què ha servit el conveni que han signat la Generalitat i les diputacions, del pacte fiscal i de la viabilitat econòmica d'una Catalunya independent, en parlem ara amb Núria Bosch, que és catedràtica d'Hisenda Pública de la Universitat de Barcelona i coautora d'un estudi que porta xifres concretes sobre el que podria significar un estat català. Bona tarda, Núria. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda, Tian. Bona tarda. Bona tarda, Pere Mas. Què tal? Vosaltres esteu en qualitat de contribuents. Nosaltres en qualitat de contribuents. I d'independents, també. Independents? Som que no independents de independentistes. nosaltres mateixos. Què vol dir que sou independents de vosaltres mateixos? Era un joc de paraules. Tirem endavant. Ens estem enredant. A veure, Núria, comencem parlant d'aquesta reunió que hi ha hagut avui. El president de la Generalitat s'ha reunit amb els presidents de les diputacions i han signat un conveni que ha de servir per què? A veure, les diputacions, durant ja fa molt temps, molts anys, que gestionen els impostos dels municipis. Per tant, tenen una llarga experiència en gestió tributària. Per altra banda, la Generalitat té una agència tributària, però és una agència tributària molt petita perquè els impostos que pot gestionar són molt pocs. Bàsicament, actualment es redueix l'impost sobre transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, perquè també gestiona l'impost de successions i donacions, però ha quedat molt limitat, algun impost propi que té la Generalitat, però molt poca cosa. Per tant, diríem que si s'ha d'assumir una hisenda pròpia, aquesta agència tributària s'ha d'engruixir, s'ha d'ampliar, i una manera de fer-ho és fer un conveni amb aquestes agències tributàries que tenen les diputacions i d'aquesta manera es logra tenir més recursos, més mitjans. O sigui, és un primer pas cap a la hisenda pròpia? Cap a crear... Aquesta estructura d'estat que representa que es necessitaria? Exacte, és un primer pas per crear l'estructura d'una administració tributària per poder gestionar els nostres impostos, és a dir, recaptar, liquidar, etc. És a dir, que el contribuent es relacioni amb l'agència tributària catalana i no amb l'espanyola. Això serviria tant si hi ha un estat propi com si hi ha un pacte fiscal en la línia del concert econòmic, que és com li diu el govern. Perquè per recaptar tots els impostos, que és el que diu el concert, necessites aquesta eina. Necessita el País Basc, qui gestiona els impostos són les diputacions forals. O sigui, això és un pas previ, diguéssim, a cada una de les dues línies. Exacte. Que si fos el pacte fiscal, tant si fos la independència. I així com deies que aquesta agència tributària catalana que ja tenim té molt poques dades de nosaltres, amb les diputacions ja les tindrem totes o encara faltarà alguna cosa? No, faltarà bastant, Lògicament, per anar bé, necessitaríem la col·laboració de l'Agència Estatal d'Administració Tributària, perquè per administrar els tributs, l'impost de renda, l'IVA, són impostos complexes que es necessita molta informació, està tot informatitzat i la Generalitat no té informació d'aquest tipus. Per tant, si no hi ha col·laboració per part de l'Estat, és a dir, si no hi ha un acord de pacte fiscal i hem de tirar pel dret per la nostra hisenda pròpia, doncs el camí no és senzill, però es pot anar creant. De fet, aquesta falta de dades, que les té Hisenda, la Hisenda del govern espanyol, diguem-ne, és el que explica les dificultats que hi ha a Catalunya per posar en marxa el copagament farmacèutic, perquè els farmacèutics no tenen les dades del nivell de renda dels ciutadans, perquè és unes dades que té Hisenda que no ha facilitat a la Generalitat. Exacte. Per exemple, les comunitats autònomes i la Generalitat posa deduccions a l'impost de renda de la quota, deduccions pròpies. Doncs es troba amb la paradoxa que no pot conèixer el que li representarà econòmicament establir aquella deducció perquè no té la informació de l'impost de renda i ha de demanar a l'Agència Tributària Espanyola que li digui. Per tant, és important poder tenir aquesta informació. O sigui que és un primer pas i el segon pas seria comptar amb la col·laboració espanyola. I això... Això és difícil. Com a mínim per poder pagar les receptes. Sí, val. Anem cap a l'altra qüestió que et volem plantejar. És aquest estudi que heu fet conjuntament amb la Marta Espasa sobre la viabilitat de Catalunya com a estat des del punt de vista de les finances públiques, un estudi que us va encarregar la Fundació Capdem de Convergència i que l'heu fet des de la Universitat de Barcelona. A veure, com l'heu fet, aquest estudi? Quins són els punts de partida?
Bé, nosaltres bàsicament el que volem veure és si un estat, o sigui, Catalunya com a estat independent és sostenible fiscalment. Respondre preguntes com podem mantenir l'actual estat del benestar, podrem pagar les pensions als avis? Preguntes d'aquestes. Llavors, el que fem és simplement doncs, veure quins serien els ingressos addicionals que tindria Catalunya com a estat independent i quines despeses addicionals tindria. Tindria uns ingressos addicionals perquè, lògicament, els impostos que paguem a l'estat espanyol ens els quedaríem. També és cert que transferències que ara rebem de l'estat espanyol no les tindríem, això també ho tenim en compte, i després tindríem despeses addicionals, perquè hauríem d'assumir competències que ara té l'estat, com la seguretat social, o competències pròpies d'un estat independent, com la representació exterior, assumptes exteriors, no? I això és el que comptabilitzem. I això tenint en compte que estaríem igual que ara, per entendre's, que tenim els mateixos serveis que tenim ara i que no... La hipòtesi és que mantenim l'actual pressió fiscal, l'actual sistema fiscal, amb els mateixos impostos, la mateixa pressió fiscal i també el mateix nivell de serveis públics, que es manté el nivell de la despesa que hi ha actualment. Cosa que un estat independent ho podria variar, lògicament. Anem desgranant com seria aquesta Catalunya, que, en fi, de la manera que es defineix en l'informe. Pere. Sí, efectivament, han agafat els 15 països d'Europa que s'assemblen més a Catalunya per nivell de riquesa i per manera de producció, per model econòmic, d'alguna manera, i n'han exclòs alguns que no són tan semblants a nosaltres, i aleshores surten algunes xifres com aquestes que presentarem en aquest gràfic. Per exemple, els catalans representaríem l'1,84% de la població, això vol dir que estaríem als 12ens de 15. Després, el famós PIB, el Producte Interior Brut per càpita, els diners que queden, 28.200 euros, cosa que ens situaria en 7è lloc per sobre d'altres països, com per exemple el Regne Unit o França. Això, aquesta xifra de 28.200, ens posa 9 punts per sobre de la mitjana. És a dir, si la mitjana és 100, estem per sobre de la riquesa que tindrien el conjunt dels països d'Europa. I finalment, capacitat d'exportació en relació al PIB, és a dir, en relació a la riquesa que nosaltres generem, quan exportaríem? Un 52, més o menys meitat i meitat, en direcció a Espanya o en direcció a la resta del món. Aquí deixem afegir una cosa, que és que, clar, amb la hipòtesi que feu, com que feu la hipòtesi que Catalunya és un estat independent, Espanya perd aquesta part, que és la part de Catalunya, i queda amb un PIB per càpita per sota de la mitjana, la qual cosa també és evident que explica les reticències que hi ha a Espanya a nivell econòmic. Un dels motius. Un dels motius Podria ser, eh? Podria ser. Sí, podria ser aquest, no? Podria ser aquest. Lògicament, doncs, qui contribueix en el PIB espanyol és Catalunya, no?, que representa el 20% del PIB que genera Espanya, i Catalunya té un PIB alt, per tant, si traiem aquesta part, doncs... Doncs aquest és el dibuix que seria Catalunya. Ara anem a explicar quins són els ingressos addicionals que tindria el país i quines són després també les despeses de més que li suposaria pel fet de tenir l'estat propi. Quan deies que són els impostos que ara paguem a Espanya i deies hem de descomptar algunes transferències, són les transferències que ara fa l'Estat als ajuntaments... Exacte, transferències que fa la Generalitat a diputacions i ajuntaments. De tota manera, aquestes transferències que reben municipis i diputacions les comptabilitzem com a nova despesa de la Generalitat, perquè s'entén que els hauria d'invertir igual. Exacte, exacte. I després hi ha tots els impostos, que és IRPF, IVA... Tots els impostos que paguen els catalans... Exacte. Tots els impostos de l'Estat que paguem a totes les administracions, que considereu que els... A totes les administracions no, els impostos que paguem als municipis ja no els comptem perquè van als municipis catalans, sinó els impostos que paguem a l'Estat. El 50% de l'IRPF actualment, el 50% de l'IVA, perquè l'altre 50% va a la Generalitat, l'impost de societats el 100%, etc. I llavors hi ha un altre element, que és el que moltes vegades no es té en compte, perquè això dels impostos podem pensar que és així, de fet això també és el concert econòmic, és recaptar tots els impostos, però que són ingressos de les empreses públiques, és a dir, empreses públiques que ara són estatals com AENA, l'aeroport del Prat, per exemple, els beneficis d'AENA a l'aeroport del Prat anirien a parar també a la Generalitat. Això també ho compteu com un ingrés. O al Port de Barcelona, per exemple. Exacte. O sigui que, per tant, els ingressos serien els impostos que ara paguem a Espanya, que ens els quedaríem tots nosaltres, menys les transferències que ara ens feia l'Estat. Tots els impostos IRPF, tot això que dèiem, i les empreses públiques, que també haurien de cotitzar aquí.
Això són els ingressos addicionals, i ara anem per les despeses addicionals, perquè, esclar, ens seria més car, no? Comencem, per exemple, per la justícia. Justícia és un dels elements que hauríem de pagar. No és aquest gràfic, eh? No és aquest gràfic. Això és al final, sí. Justícia, que no són tots els elements. Justícia, no, els jutges, ja hi ha una part que està traspassada. Els tribunals de justícia, sí. Vale, defensa, per exemple. Fiscals i jutges. Defensa. El president Mas ha dit que segurament no tindríem exèrcit. Nosaltres ho comptabilitzem. Comptabilitzem una partida per tenir un exèrcit. Un exèrcit hipotètic. Política exterior, que és el que comentaves, ambaixades exèrcits, seguretat ciutadana, perquè, o sigui, tots ara aquests policies que tenim, que són guàrdies civils o que són policies nacionals que estan aquí a Catalunya, aquests, no sé, o si no ens els quedéssim, per entendre'ns, els hauríem de substituir per Mossos d'Esquadra. De fet, és una petita part, perquè, esclar, a Catalunya ja tenim uns Mossos que ja és una policia, no? Clar, hi ha altres coses com pensions, com infraestructures, com recerca, com innovació. Sanitat i educació ja les tenim traspassades, però... D'educació falten les beques, per exemple. Això s'hauria de traspassar. Per tant, aquestes serien les despeses. I tot això, ara sí, que podem anar a aquest gràfic que vèiem, donaria, doncs... Aquests ingressos addicionals de 49.000 milions d'euros, que és un 25,6% del PIB, les despeses addicionals són de 35.400 milions d'euros, un 18,5% del PIB, i hi ha un guany, això és una mitjana, aclarim-ho, hi ha un guany de 13.617 milions anuals, que és un 7,1% del PIB, però aclarim que això és una mitjana que feu agafant els exercicis dels anys 2006, 2007, 2008 i 2009. Quan hi ha bonança econòmica, els guanys són més grans, quan hi ha una depressió econòmica, com el cas del 2009, per exemple, que és claríssim les dades que porteu, hi ha menys beneficis. Però la mitjana d'aquests 4 anys són aquests 13.000 milions. A mi em crida l'atenció la dada del 7,1% del PIB, perquè tenim molt interioritzat que el dèficit fiscal de Catalunya és del 8% del PIB. Jo quan he vist això he pensat, home, si resulta que en un estat propi Catalunya guanya un 7,1% del PIB, que és el que perdem ara mateix amb el dèficit fiscal, potser resultaria a nivell econòmic exactament el mateix guany el concert econòmic que un estat propi. No seria el mateix, perquè en el concert econòmic hauríem de fer una aportació a la resta de l'Estat. Hauríem de contribuir per les despeses que encara l'Estat pogués fer a Catalunya i per contribuir a les despeses generals de l'Estat. La quota del cupo, que és el que paga en aquests moments el País Basc. Hauríem de contribuir per mantenir el rei, la casa dels reis. Hauríem de seguir. I això faria baixar uns punts aquest 7,1. Exacte, i hauríem també de fer una contribució a la solidaritat, perquè sempre el concert econòmic o el pacte fiscal que s'ha proposat des de Catalunya ha dit que tindria en compte la solidaritat. Per tant, no seria aquest guany, sinó que seria alguna cosa inferior. En aquests números està comptat el deute espanyol, diguéssim, la nostra contribució Està calculat la càrrega financera que suposa aquest deute. És a dir, Espanya té un deute de 900.000 milions d'euros, si no m'equivoco. La part proporcional que li correspondria a Catalunya ho assumiria la Generalitat i vosaltres el que compteu són els interessos que cada exercici hauria de pagar la Generalitat. Això ho compteu com a despesa que hauria d'assumir. Exacte, perquè una altra cosa és la divisió que hi hauria d'haver, si Catalunya esdevé independent, diríem dels actius i passius. És a dir, Catalunya hauria d'assumir una part de l'estoc de deute públic que té a l'estat espanyol, i actius, les infraestructures, els edificis, el fons de reserva de la Seguretat Social. Això no ho comptabilitzem, que són estoc. Nosaltres comptabilitzem fluxes, però en canvi del deute no comptabilitzem l'estoc, el que devem, sinó la càrrega, els interessos que paguem per aquest deute. Sent, per exemple, una cosa concreta, que són les pensions, per exemple, no? La seguretat social, pagar pensions, pagar atur, això seria una cosa que en cas d'una Catalunya independent hauria de pagar el govern català. Segons l'estudi que vosaltres heu fet, en aquest període del 2006 al 2009, veiem també aquest gràfic, hauria aconseguit Catalunya o la Seguretat Social catalana uns ingressos addicionals de 25.399, les despeses haurien sigut de 23.198, per tant, en aquest període hauria sortit que hauria quedat un superàvit de 2.198 milions. Però, clar, per exemple, si només mirem l'últim any, el 2009, que ha sigut un any de molta crisi, de molts aturats i tal, aquí els números no sortirien amb superàvit, sinó que sortiria que hauríem quedat per sota. En qualsevol cas, Catalunya es pot fer càrrec de les seves pensions i de les seves prestacions d'atur? Completament, és a dir, aquí bàsicament són cotitzacions socials, els ingressos, i les despeses són les pensions. Hi poden haver algunes despeses de la que és l'administració de la Seguretat Social, també, que també es comptabilitzen, de tenir la maquinària. I d'aquests anys hi ha un superàvit. Nosaltres contribuïm amb les pensions de la resta
Espanya. El 2009 és cert que vam tenir un dèficit, però vam tenir un dèficit en termes relatius molt més petit que el dèficit que va tenir la resta d'Espanya. És a dir, el 2009 les despeses a Catalunya van superar els ingressos en un 5%, però la resta d'Espanya en un 21%. Per tant, vol dir que som molt més sostenibles nosaltres que la resta d'Espanya. I 2009, doncs, un any amb un nivell d'atur molt alt, que clar, fa baixar les cotitzacions i en canvi incrementa les prestacions. I podem dir que aquests números, si són especialment optimistes o pessimistes, ho diré amb un exemple, perquè, per exemple, has parlat de fer-nos càrrec d'una part del deute que té Espanya en la seva totalitat. No els 44.000 milions d'euros que té la Generalitat, sinó d'una part del que té Espanya. I l'altre dia, el mateix la Martina aquí deia que no, que això que s'ho paguin ells, que no tenim per què pagar-ho. Vosaltres heu contemplat una part d'això. Per tant, serien uns números... Seria un escenari, doncs, diríem, més aviat pessimista, en el sentit de que es podria millorar, no? Això, lògicament, dependrà si Catalunya esdevé un estat propi de l'acord que s'arribi amb l'estat espanyol. I, per tant, totes aquestes coses són negociables. I aquest repartiment d'actius i passius s'ha de veure altres experiències. Doncs què va passar a Txèquia i a Eslovàquia, com es van dividir, doncs com ho van fer. L'experiència d'altres països és el que ens ha de dir, però no hi ha res escrit, no? O sigui que, per tant, segons la conclusió que arriba al vostre estudi, és que seria viable una Catalunya amb un estat propi. Seria completament viable, exacte. Ara ja et faré una pregunta una mica d'advocat del diable. O sigui, sempre els economistes que passeu per aquesta taula ens dieu que les xifres sempre són molt interpretables. Així com, pregunto, així com vosaltres heu fet aquest estudi i dona aquests resultats, estic segur que el Partit Popular, per exemple, o el govern espanyol, està fent els seus estudis per intentar demostrar el contrari, que això és inviable. Això ho veurem, això també. Segurament, ara doncs hi haurà molts arguments i contraarguments, però a veure, aquestes dades són dades oficials de la intervenció general de l'Estat. Són les mateixes dades que s'utilitzen per calcular la balança fiscal. No ens les hem inventat nosaltres. L'única cosa que fem és sumar i restar. No fem ni cap estimació, no? Per tant, lògicament que es poden, doncs, qüestionar o es poden donar altres interpretacions. De fet, el Pere ens ha fet notar una cosa. Jo que soc molt xafarder, i aquest informe, per cert, qui tingui interès en llegir-se'l més àmpliament el pot trobar al web de la Fundació CatDem amb tot luxe de detalls. Home, és una mica llarg, hi ha molts números, però es pot allà consultar. I a mi m'ha creat l'atenció que a la portada de l'informe hi surt el logotip, com si haguessin pagat una part d'aquest informe, al Ministeri d'Afers Exteriors espanyol, i concretament la Secretaria d'Estado para la Unió Europea. O sigui que aquí això s'ha fet amb diners, entre altres institucions, d'aquesta bona gent. Sí, això és el que em va dir la Fundació CatDem, que aquest estudi estava en part finançat per aquest ministeri. Però deu ser que financia tots els informes o molts informes que es fan, no? I a més que es fa des de la universitat. Perquè vols dir que és un contrasentit que el govern espanyol es dediqui a finançar estudis que... Un estudi que demostra que en un moment donat es podria anar tirant, diguéssim. No deixa de ser una curiositat. Escolta, amb el resultat que veiem, evidentment, Catalunya podria fer el que volgués amb aquests diners. És a dir, ho dic perquè la gent ho entengui, ho podria destinar a més serveis socials, que és una de les coses que ara ens queixem, que són les retallades, també ho podria destinar a baixar impostos, però també ho podria destinar a jugar aquest dèficit, aquest deute que tenim de 44.000 milions. Una mica la conclusió de l'estudi seria aquest. La conclusió de l'estudi és aquest, i que no vol dir que una Catalunya independent hauria de tenir el nivell d'impostos que tenim ara ni el nivell de serveis públics, sinó que ho podríem variar, no? Això vol dir, amb l'estatu quo actual, seríem completament viables. Doncs deixem fer un altre cop d'advocat del diable, que ara m'ha vingut un altre al cap. Hem dit que nosaltres tindríem, com a estat financerament propi, una capacitat d'exportació del 52% de la nostra riquesa. La meitat cap al món i la meitat cap a Espanya. No. Les exportacions de Catalunya representarien el 52%... Però representen la meitat de la nostra activitat econòmica. El 52% de les exportacions representen el 52% del PIB. Que comparat amb altres països europeus, tenim el mateix grau d'obertura que Dinamarca o que Suècia. En canvi, doncs, Espanya, la resta d'Espanya es quedaria amb un nivell d'obertura de la seva economia molt més petit. I llavors d'aquest 50, la meitat va cap al món i l'altra meitat va cap a Espanya. Actualment ja hi ha més... Les exportacions que van fora, o sigui, les exportacions de Catalunya a la resta del món, la Unió Europea i altres països, superen
a les exportacions a la resta de l'Estat. I això famós que s'ha dit, si hi hagués algun boicot inicialment o una petita rabieta inicial, heu fet algun número de dir, mira, en lloc d'exportar tant, exportaríem la meitat, per exemple? A veure, això hauríeu de convidar el professor Xavier Quadres de la Universitat Pompeu Fabra, que ha fet un estudi calculant això i fa diferents escenaris de quin podria ser el cost d'un possible boicot de l'estat espanyol, i ell arriba a la conclusió que el cost d'aquest boicot no superaria mai l'avantatge que tindríem de tenir una hisenda pròpia i la reducció del dèficit fiscal que tindríem. I, per tant, hi sortiríem guanyant. Bé, es pot debatre molt sobre independència sí, independència no, però el que està clar és que per debatre qualsevol cosa s'ha de tenir informació. Doncs avui hem posat sobre la taula aquest estudi que han elaborat des de la Universitat de Barcelona. Núria Bosch, moltes gràcies per haver estat una altra aquesta tarda. I mireu què estem preparant a Tona, perquè de seguida convertirem en objectes útils ferralla que anava a les escombraries, i ho farem com ja ho feien els romans antigament, a través o gràcies a fons per fondre metall. Mireu a Marc Boada, que ja està començant a treballar. Reciclatge de fa 2000 anys, de seguida a Tona. No us n'adonareu i tornarem a seguir. Fins ara.